Ortiz. En directe a Andorra Televisió amb aquest primer atac. Li toca defensar el Morabanc Andorra. El llançament, doncs mira, cap dins. Que hi havia molts braços per allà sota, veiem que continua protestant, però perfecta la penetració, marcant molt bé l'espai, i sobretot doncs, això, amb aquesta energia que té a les cames, doncs, ajudant-se a poder notar aquests dos primers punts pel Morabanc. El llançament exterior torna a aparèixer Denade i Blaylock per anotar de 3. Amb més físic i també talent que el pivot rival. I el moment que tot és repartit, entre sobretot entre Maric i Rafa Luz, intentant doncs, això, que els jugadors hagin d'aparèixer més, tant Serapovic com, com Andrić. Ara la penetració de... per aturar el jugador de Lucentum i una mica rebustiu, sobretot també per treure punts en atac. Delany amb la pilota a les mans el persegueix. Johnny D, el llançament al triple dins. Ens està fent molt de mal. Delany... de Maric, però com deien, doncs, hem d'intentar fer aparèixer a més jugadors i, sens dubte, doncs, l'atac potser és el... només la meitat de quart jugat. No? Doncs... I és un Nacho Zezcano, suposo que intentant demanar aquest test mort per esquerçar una mica i activar els seus jugadors. És aquesta passivitat defensiva en aquest intent de bloqueig entre Rafa Luz i... Que s'escapa la pilota a Dina, en aquest cas, i pilota amb una forçada que regalem a l'Alacant. Diladei buscant a la cantonada, ha alliberat el triple dins. Ha alliberat el triple, un altre... En este cuarto, media del cuarto, del tercer cuarto. Dos puntos, llevan casi cuatro minutos. ¡Qué buen balón de Osvaldo Matrillonis! La canasta de Blaylock. Creo que está sosteniendo al equipo en ataque ahora mismo. Blaylock, personal sobre Delaney Blaylock. Tiros... Sobre todo con las buenas prestaciones que han ofrecido los... Y lo reservo para el tramo final ya. Y si no las comete, pues mejor. Y después de esa chapa que le ha metido el jugador alicantino. La viene a buscar a Delaney Blaylock. Se va hacia adentro Blaylock. ¡Aerolíneas Blaylock! 6-0-5-5. Se calienta el partido, se calienta también a HLA. La pelota para Mike Asper. El triple y entonces pues se ha quedado un poco huérfano el rebote defensivo alicantino. Doble allá cambio. Va Blaylock, se levanta de dos. Dos para Blaylock, dos para Blaylock, dos para Blaylock. Vuelve el killer. No, o sea, bueno para... Las que te han... las gallinas que entran por las que salen. Exactamente. Blaylock de dos, dos para Blaylock. Pero la canasta vale. La canasta vale. La canasta tiene que valer. Y Blaylock. Quería jugar con Matrillonis, prefiere quedársela a la escolta. Allá va Blaylock, se frena. De nuevo el balón para Blaylock, que quiere hacer el lío a Johnny D. Allá va, se levanta desde su casa. Se lo va a quedar. Se lo va a quedar Mantonel. A correr Alicante. La pelota para Blaylock. Se quiere ir hacia adentro Blaylock. Dobla pase. Gatel de dos. Lo para Lescano. Lo para. Y escenas con iba pidiendo calma porque era...